Avui venim a fer el segon diàleg per la República de Catalunya, que són una sèrie de diàlegs que venen a explicar, a debatre, bàsicament, i a posar els fonaments de la futura República de Catalunya. Aleshores, han tingut tractaments sectorials. El primer va ser en l'àmbit de l'educació, i ara avui tractem doncs, de l'àmbit de la immigració, en el sentit doncs, que volem debatre com ha de ser la futura República de Catalunya perquè sigui un nou país per a tothom. Si comencem a caminar cap a la independència, vosaltres creieu que les persones migrades a Catalunya doncs aquí veuen una solució possible, desconeixen aquesta possible solució, què hem de fer perquè vegin aquesta possible solució? Creieu vosaltres personalment que avançar cap a la independència, disposar dels nostres recursos, seria la solució? Aquest procés ens fa, què domina més? Ens fa molta il·lusió o hi veieu por en la gent quan en parla d'aquest mateix procés? No tinc por. I Catalunya, indubtablement, ha d'entrar al món. Em costa esforços enormes veure com encara doncs, hi ha ciutadanes i ciutadans de Catalunya que no contemplen aquesta opció com una de les opcions més raonables o que proporciona, diguem-ne, més oportunitats per sortir de l'atzucac on estem ficats. Vaig fer un debat a Figueres amb un altre anglès sobre el tema que jo pensava, ostres, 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 tot el públic seran anglesos, jo em tocava a mi defensar l'opció de la independència i l'altra que era més aviat federalista. Molt bé, comencem a parlar i 99% del públic, de fet absolutament tot present, menys un nord-americà, estaven a favor de la independència i no només això, sinó que tenien pressa això. Que tothom que visqui a Catalunya sigui implicat en aquest procés, és a dir, no pot haver-hi persones que no siguin ciutadans de ple dret en la Catalunya independent. Molts immigrants són la clau de volta del sector industrial, també, i a més són la sàvia del sector turístic. El benestar de Catalunya i la seva expansió productiva incidirà directament en la nostra qualitat de vida, això és... Bueno, això ho hauria de saber tots els immigrants, i també en la millora de la vida de molts nous catalans, que també tindran més oportunitats laborals i millors assalariats, espero. En una Catalunya independent, coses tan extraordinàries com que s'hagin reduït en el pressupost del 2012 de l'Estat espanyol les quantitats i les partides per integració de les persones immigrades a zero, no passaria. Esperem treure'n conclusions i aprofitar-los, doncs, ja que estem en campanya electoral, per posar-los com a inputs programàtics dins el mateix programa electoral.